sembla acollonant, perquè en el món actual, amb les persones que veus i tal, no sé si us passa, però a mi no m'agrada ningú. Jo trobo un punt... Alguna noia? Alguna noia sí, però no parlem. Em fa ràbia tothom, a mi em fa ràbia tothom. Jo sé que em faig gran, sí, i la gent, no sé, diguin el que diguin, m'agrada molt el programa i penso, i per què? Em fa ràbia. I el Quimi no, el Quimi és una persona que cau molt bé. I per mi és un luxe que hi hagi el Quimi, ser contemporani del Quimi. Sí, de veritat, sí, jo ho penso, no? D'aquí uns anys, quan siguem molt grans, jo diré, vaig conèixer el Portet. Però el Portet aporta una visió foteta de la vida que és al·lucinant, no? Que clar, això em toca molt de prop, perquè jo considero que la vida en general és una merda, no sé si estàs d'acord. Sí, científicament. Sí, podríem buscar matisos i tal, però és una puta merda perquè al final et mores i és un guió dolentíssim, no? I sí, quan primer la gent no en tenia res i ara el veneren, està passant una cosa que és al·lucinant, no? Perquè deies, aquests discos com pot ser? I l'altre dia recordo que va arribar el disco al programa i ja van venir tots, a veure el disco del Portet, a veure... Bueno, és l'atractiu de la gent diferent i única, no? I n'hi ha molt poquets, la veritat. I normalment no ho diuen i no es nota, que és el que els fa encara més únics. I el Portet és així. A mi no m'estranya que hagi fet un llibre, ens ha adelantat una mica per l'esquerra en tots, perquè tots tenim aquestes idees, no? Hem de passar el llibre als weblogs i pum, el Portet ja ho ha fet, i ara tu, la gent, quan tregui me diran com va fer el Portet, no? Però bueno, no m'importa perquè la meva relació amb la cultura, com sabeu, és una miqueta difícil, no? Ja que jo soc de la tele, llavors soc una subespècie, no? L'altre dia, sí, quan trec un llibre em peguen, literalment, i diuen, és que perdono. L'altre dia em va preguntar, ¿esto que dices tú en la tele lo lees? Y le iba a decir, no, porque no sé leer. Digo, me lo dicen todo por un pinganillo aquí, porque yo no tengo cultura de nada, que soy un mierda, no? Soy literato i tal, però aquell humor català gairebé del segle passat, que no vol dir que sigui antic, sinó que vol dir que és una etiqueta, que a mi m'al·lucina bastant, ho dic de veritat, perquè no és normal trobar algú que treballi aquest estil. És més, crec que és l'únic a Catalunya que el treballa. Però la gent fem com a humor més contemporani, més d'ara, no? De monòlegs, i bueno, és que a nosaltres hi ha una bogeria d'escriure material, però quan veus el material del Quimi dius, hòstia, és que està molt ben escrit. Una altra vegada. I el més important d'avui em sembla que és el vermut que ens oferiran aquests nois que fa tant que ens estan promocionant també. Doncs passem al vermut. Si no teniu alguna pregunta per fer, si algú té alguna pregunta a fer-nos, si no és molt difícil, doncs la fem. Si és molt difícil passem directament al vermut. No hi ha preguntes, no? Xavier, tu? Que potser expliquis una mica els continguts del blog. Ostres, és molt difícil, És molt difícil. Mira, aquest blog va començar com una eina purament propagandística de la carrera musical, no? O sigui, nosaltres, ostres, això d'internet, això no ens podem quedar despenjats i tal. Farem una pàgina web, i al principi la pàgina web la feia un senyor que feia pàgines web i era super tecnològica i jo la trobava un xic avorrida i vaig aprendre'n jo una mica, molt poc, i vaig començar a fer-la jo. I llavors vaig començar a posar-hi fotos rares, vaig posar el rei amb els ulls tapats de negre, s'hi va començar a reunir allà i a mirar-ho als bromistes locals i comarcals i regionals, i es van animar la cosa. Vam fer el blog i vam començar a escriure coses divertides i una interacció, però sense cap sentit, o sigui, tot són coses que fan riure. Dic en la introducció del llibre que el que més m'agrada d'aquest blog és la simpatia, bon humor i educació, la cortesia que hi impera sempre. O sigui, són bromistes però no descuiden mai les formes en el sentit més positiu de les formes. Hi ha una cortesia, bon humor, tothom es tracta bé, ningú insulta ningú, i això en aquest món, com deia, que és una merda, com hem comprovat científicament tots nosaltres, doncs és una cosa que s'agraeix molt. Trobar un lloc on la gent estan de bon humor, estan disposats a queixar-se de les coses que no els agraden, però sempre amb bon humor i sense faltar a ningú, doncs és una cosa que a mi m'ha donat molt quart alivio aquests 2 últims anys i mig.